flipada. Perquè en aquest tros només surt la gent que m'importa. És ton pare? Sí, és ell. I la de la foto ets tu? No, és la meva germana bessona, la Laura. Però si mai ens havies parlat d'ella. Perquè ella... D'on vens? Com se t'ha convertit de casa? Perquè estic farta de tu. Mentre siguis menor, has de viure aquí. Que em deixis en pau. Tu no ets la meva mare i no m'has demanat. T'ho dic, bruixa. Hola? Vols contestar, collons? Però qui ets? Vés-te'n a la merda.